Vale, ara us parlaré de com crear alumnes i grups, vale? des del programa Live Worksheets. Si anem aquí a mis alumnos, vale? Us sortirà aquesta pàgina. Llavors, com ho fem? Aquí a añadir grupo seria on posaríem les classes, posaríem primer, per exemple, vale? Ja us sortiria aquí. I després aquí teniu la manera d'afegir alumnes. Hi ha diferents maneres. Hi ha la manera de posar-los un a un, haurien de posar el nom complet, el nom d'usuari i una contrasenya que després els hi hauríem de fer arribar, val? I quedarien aquí afegits. Si jo, per exemple, ho inventaré, com veieu, com aquest estaria, els usuaris hauria de ser, s'haurien d'aprovar en algun usuari que no existís. Llavors li donaríem a afegir i se'ns crearia aquí. Llavors després, veus, este alumno no ha registrado ningún email y no recibirá notificaciones. Si després li hauríem de dir aquí d'alumne al seu usuari i la seva contrasenya perquè pogués entrar a través de l'accés d'alumnes. Hi ha una altra manera encara més fàcil, que seria aquesta, la de convidar. Vale? Aquesta seria la contrasenya o el codi de grup de primer. És a dir, que això ho copiaríem, els enviaríem per correu electrònic als nostres alumnes de primer. Llavors ells, quan anessin a la zona alumnes, a la zona d'alumnes, s'haurien de registrar, posar el codi de la classe, posar el seu nom d'usuari que se l'inventarien ells, val? La contrasenya també se la inventarien ells, el nom complet i l'email és opcional. Vale? Si posessin l'email dels pares, per exemple, doncs cada cop que els enviéssim, bueno, que cada cop que fessin una fitxa els arribarà als pares conforme l'han fet. Vale? O sigui que aquesta seria una forma fàcil de que ells s'anessin afegint al grup de primer, o de tercer, o cinquè, o el grup que sigui. Després hi ha una altra... I després, per exemple, si volem borrar, també bastant fàcil. Cliqueu, esborrar i l'eliminaria. Assignar quaderns. Us vaig ensenyar com es fa un quadern. Aquí hi ha mis quadernos. Vale. Quan estiguem en aquesta pàgina, li donem a crear un quadern i li posarem, per exemple, mates. I ja tindríem el quadern creat. Llavors, aquí ara mateix no n'hi ha cap, però en castellà, com veieu, jo ja n'havia posat dos, que són les fitxes que hem fet aquests dies. Llavors, quan jo vaig als meus alumnes, imagineu-vos que ja els tenim, jo ja els tinc aquí, vale? Que els tinguéssim aquí, llavors aquí els podríem assignar els quaderns. Veieu? Assignem quadern i els diria, doncs vull que facin les fitxes que he posat dintre de castellà i les fitxes que he posat dintre de mates. Ho guardo i amb ells els arribarà que facin les fitxes que hi ha dintre de cada quadern. Vale? Com que podem afegir mestres, doncs podria fer que cadascú fiqués les fitxes del seu quadern. Es pot fer així, però bueno, com ho hem estat fent també per setmanes, també podríem fer un quadern de setmana número tal i posar totes les fitxes barrejades a dintre. Seria una altra opció per aquests dies que ho estem fent així. Quan una vegada ells han omplert la fitxa, a nosaltres ens arribarà a notificacions conforme ja ens l'han enviat, el seu nom, el curs i la nota que treuen. Vale? Que això és una prova que vaig fer, per això és un 0. I llavors l'alumne 2 ha entrat a l'enllaç que jo li he enviat, ha posat el seu nom i a mi m'ha arribat directament aquí i la nota que ha tret. Llavors, més coses. Vale, una altra
arribarien aquí a notificacions o també ho podríem veure aquí a mi buzón de correo. Aquesta opció està molt bé perquè si tenim ja les classes creades, aquí ja podríem classificar per classes per mirar quines fitxes m'han enviat de cada classe. O si estem aquí, doncs, assignatura. O si estem aquí, podríem buscar el nom de l'alumne i mirar què és el que m'ha enviat l'alumne. En aquest cas, l'alumne 2 o l'alumne 1. Bueno, que no m'envia res, perquè dic treure això, i veuré el que m'ha enviat l'alumne 1. Vale? L'última cosa que us volia dir així, bastant important, és per facilitar l'altre dia vam estar parlant que enviàvem un correu de la següent manera. El que fèiem era jo triava la fitxa, copiava aquest enllaç, li enviava als alumnes i ells quan el rebien i havien fet tota la fitxa, li donaven a terminado, enviar respostes. Recordeu que primer han de fer això. Si donen aquí, després no ho podran enviar. És important que donguin primer a enviar. I els hi sortia aquest formulari. Introdueix el teu nom, el curs, l'assignatura i el correu electrònic. Com ara potser us interessa que ho facin els més petits, hi ha una altra manera millor, que és personalitzar l'enllaç. És a dir, que aquí diu que aquest enllaç directament ja s'enviarà al meu correu, enviar respostes a la mestra. Aquí ells hauran de posar el seu nom i cognom. El curs ja els hi posaré jo, primer, i imagineu-vos que això és català. Vale? Com que jo ho he posat així, quan els enviï l'enllaç, copiar enlace, enganxo perquè veieu com queda, ells rebran la fitxa i quan arribin al final i l'hagin feta tota, veieu, no han d'omplir ni l'adreça electrònica ni el curs, res. Només hauran de posar el seu nom i donar-li a enviar. I a mi m'arribarà conforme l'alumne 2 m'ha fet aquesta fitxa. I quan ells ja ho han omplert, ja els sortirà la nota automàticament. Ara haurem anat aquí. Veieu que ja surt la campana, ja m'ha arribat l'alumne 2, m'ha entregat la fitxa. Vale? I només han hagut de posar el nom i cognom, o sigui, encara més fàcil que de l'altra manera. I fins aquí res més.